La banca catalana va passar de ser el pal de paller de l'economia del país a convertir-se en la primera taca negra en l'expedient de Jordi Pujol. Aquesta història va passar aquí. Som al Passeig de Gràcia 84, l'antic edifici de la seu de Banca Catalana, la primera taca en l'expedient de l'expresident de la Generalitat, Jordi Pujol. L'origen de Banca Catalana el trobem a la Banca d'Orca d'Olot, un petit banc que el pare d'en Jordi Pujol, el conegut com a avi Florenci, va comprar per 12 milions de pessetes, amb la idea de fer un gran banc on hi hagués també inversió industrial per al país. Finalment, van anar comprant bancs petits, com el Banc de Manresa, el Banc de Barcelona o la Banca Mas Cerdà, fins a aconseguir canviar-li el nom com a Banca Catalana, obrint aquesta seu el dia de Sant Jordi del 1968. L'any 74 i 76, en Jordi Pujol era el conseller executiu, el màxim representant de l'entitat bancària, i es calcula que precisament entre el 74 i el 80 hauria obtingut aproximadament 84 milions de pessetes d'aquella època en dividends il·lícits, perquè els bancs poden repartir dividends sempre i quan tinguin guanys, però en aquest cas no els va tenir. Curiosament, correspondria en l'actualitat als 4 milions d'euros de la famosa deixa que el Jordi Pujol va confessar a l'any 2014. La seu del Passeig de Gràcia de Banca Catalana té també els seus elements simbòlics. Estem parlant d'una època en ple franquisme, però si ens hi fixem atentament en la façana veurem les 4 barres que també apareixien en el logo de l'entitat. I també tot el suport, tot el pes de l'edifici dels arquitectes Tous i Farga també tenien suport en 3 grans columnes o bigues amb la planta del vestíbul. Una d'elles es va pintar de vermell en el seu moment i representava, o Pujol volia que representés aquesta idea del pal de paller de Banca Catalana com el representant i el suport de tota la indústria i l'economia i l'activitat financera del país. Un any abans d'esclatar el cas Banca Catalana, el 1981, el Banc d'Espanya ja alertava d'un desfals d'uns 6.000 milions de pessetes en els comptes de l'entitat. Part d'aquests diners de Banca Catalana van anar a parar a empreses de les que eren també consellers, molts dels consellers alhora de Banca Catalana. I es dona la casualitat també que part d'aquestes accions il·lícites que hauria cobrat Jordi Pujol haurien servit per pagar l'impost de successions de l'herència que van rebre Jordi Pujol i Soley i la seva germana. Això va provocar una investigació posterior per part de 2 fiscals de Catalunya, en Villarejo i en Mena, i es va començar tot el procés. Finalment, l'Audiència Provincial de Barcelona, 33 magistrats van votar en contra de que es processés l'expresident de la Generalitat, en Jordi Pujol i Soley, i uns anys més tard, el 1990, finalment es va fer el sobreseïment del cas. L'entitat bancària finalment va acabar formant part del Banc Bilbao Vizcaya Argentaria, del BBVA. L'important en el cas Banca Catalana és veure també el paper que van jugar els mitjans de comunicació i la justícia. El periodisme potser no va fer, en general, la seva feina com a auditors realment del que estava passant en un cas tan important com el de Banca Catalana, i després també hem vist com la justícia finalment, arran de les suposades pressions polítiques que va rebre, el cas va quedar pràcticament en res amb el sobreseïment de l'any 1990. El cas Banca Catalana va ser el primer gran rescat bancari que hi va haver en l'època de la democràcia. Ho van pagar tots a través del Fons de Garantia de Dipòsit, aproximadament uns 2.000 milions d'euros. Però no va ser l'únic, perquè anys després vam tenir el cas Banesto i últimament el cas Bankia.